Doncs la Covid-19 ens està afectant a tota l'associació de clubs de natació de Catalunya d'una manera homogènia. I aquests canvis que s'estan produint al final són uns canvis socioesportius. Estan canviant els hàbits esportius, està canviant la cultura esportiva i tot això ens afecta com a tots, amb una davallada important del nombre de socis i de clients, des d'aquells que tenen més por a la situació actual, aquells que no s'adapten als canvis que nosaltres hem introduït. I això es veu reflectit al compte d'explotació contundentment. Doncs per reinventar-nos, crec que els clubs de natació tenim un avantatge competitiva que altres models de negoci del sector nostre no poden utilitzar. I és que els clubs, compte que són entitats, algunes d'elles centenàries, unes altres compleixen el 75 o el 50 aniversari. I tenen la característica que la majoria de clubs tenen molt espai a l'aire lliure. I això és determinant pel canvi de mentalitat esportiva que estem trobant. La gent li agrada estar en contacte amb l'exterior, té por d'estar en espais tancats, les restriccions ens porten cap aquí i, per tant, nosaltres estem fent un esforç molt gran en desenvolupar activitats, però no només per ara, sinó que això ha vingut per quedar-se i nosaltres pensem que són els que millor podem sortir endavant en un futur immediat. Mira, la nostra associació veu aquest any, com tots, amb una gran incertesa. Et puc dir que estem fent els pressupostos de l'any i els hem canviat ja en 2 mesos, els hem canviat i tenim ja 7 o 8 versions dels pressupostos. No sabem què passa amb el més immediat, o sigui, el curt termini ja és Setmana Santa i el llarg termini és final d'any. No sabem ni què passarà a Setmana Santa, les prediccions que podem fer cap a final d'any són totalment incertes i, per tant, això és el pitjor que pot passar amb un gestor, no saber quin és l'horitzó, quin és el camí que has de seguir i les previsions macroeconòmiques que s'estan fent no se sap ben bé com poden acabar. S'havia parlat que podia ser una escalada en forma de V, però V baixa, però realment ara mateix estem en una serra constant i no sabem en quin moment això podrà canviar la tendència i començar a tenir una progressió a l'alça, que és el que esperem tots. Mira, jo crec que Indescat ens pot ajudar molt a tots els membres de l'associació, sobretot en 3 línies. Jo diria que la primera és en compartir el coneixement. Indescat està molt ben posicionat i molt vinculat i té informació de tot arreu i jo crec que això ens pot afavorir. Segon, en compartir no només coneixement, sinó també experiències. Experiències d'altres entitats, d'altres clubs, d'altres fórmules, inclús d'altres subsectors propers al nostre que ens poden donar referències. I jo crec que finalment també ens pot donar molt suport amb la nova era aquesta que arribem tots una mica tard, que és la digitalització. El nostre sector no és dels sectors capdavanters, hi ha altres sectors que són locomotora, nosaltres anem al darrere, però crec que tenim un llarg recorregut i jo crec que Indescat aquí pot ser un valor molt important per a tots els clubs de natació.